Una trentena d'activitats conformaran el Garrotxa Emprèn 2019, que agafa el relleu de la Setmana de l'Emprenedoria d'Olot i recupera els premis 100% emprenedors. Les diferents jornades amb tallers i xerrades s'allargaran dues setmanes, del 16 al 29 de març, i tindran lloc en diversos espais de la capital garrotxina. Benvinguts a les notícies. Amb el canvi, les jornades sobre emprenedoria prenen un caràcter més comarcal. Entre les novetats hi ha un networking on es plantejarà un repte per sorpresa a diferents empresaris que hauran de trobar una possible solució. És dimecres 27 de febrer i el dia té altres notícies. El 2018 es van obrir una mitjana de 100 comerços a Olot. Segons les dades de l'Ajuntament, en total es van tramitar 203 llicències entre noves obertures, ampliacions i traspassos, tot i que també es van tancar 28 establiments. L'Ajuntament de Sant Joan les Fonts ha iniciat els treballs de millora de la connexió entre la plaça Major i el consistori. L'objectiu és fer que aquest punt sigui accessible per a tothom i s'aprofitarà per renovar el brollador i dignificar l'entorn. Raúl Garrido i Kevin Martínez es convertiran diumenge en els entrenadors que més partits han dirigit Olot en la segona B. Després de l'enfrontament contra el Badalona, el tècnic valencià ja porta 50 jornades disputades a la categoria i iguala a Rodri en aquest àmbit. El seu balanç, però, és força més positiu. S'ha presentat el Garrotxa Emprèn, un conjunt de jornades sobre l'emprenedoria i l'empresa que agafa el relleu de la Setmana de l'Emprenedoria d'Olot. Es duran a terme del 16 al 29 de març i s'hi entregaran els premis 100% emprenedors. Del 16 al 29 de març tindrà lloc a Olot el Garrotxa Emprèn, amb una trentena d'activitats que giraran a l'entorn de l'empresa i l'emprenedoria. Un Garrotxa Emprèn que agafa el relleu de la Setmana de l'Emprenedoria i que pretenen que hi ha tot tipus de públics, des d'estudiants de secundària amb tallers com WeMake, un llapisser, o tallers de robòtica, entre d'altres, fins a activitats per a emprenedors i empresaris, com la formació en màrqueting titulada Emprendre la Garrotxa, o la novetat d'aquest any, el networking empresari descobreix noves solucions a qualsevol repte, una activitat en grups de 20 empresaris que se'ls plantejarà un repte i hauran de trobar una possible solució en forma de joc. Que aquest any volem oferir és el que es diu una expedició Binacle. I es tracta d'un taller de joc innovació, on els empresaris es reuniran i intentaran solucionar un repte. Aquest any, com que serà el primer any que es farà, aquest repte serà un repte que, bueno, serà desconegut i que servirà de base del taller de networking i d'innovació. No, bàsicament el que volem aconseguir amb aquest joc, que és, li diem taller o li podem dir joc, és fomentar les relacions entre empresaris, que és l'objectiu principal de qualsevol networking, però fer-ho d'una manera interessant per assegurar-nos que bé l'interès de tots els empresaris de la comarca que puguin venir, però a més, o sigui, de fomentar aquestes relacions, el que farem serà aprendre noves formes d'encarar reptes. La idea d'aquest networking és que en futures edicions es plantegi en situacions reals entre les mateixes empreses de la comarca. L'Hospici, la Seu de Dinàmic, l'Escola d'Art, la Saga El Turín, Camp Montsà i el Teatre Principal, entre altres, seran els llocs on es duran a terme les diferents jornades i trobades del Garrotxa Emprèn 2019, que acabarà el 29 de març amb l'entrega de premis del 100% emprenedors, que arriben a la sisena edició, amb 9 finalistes sorgits de 12 propostes que lluitaran per endur-se els 3.000 i 1.500 euros respectivament. Uns premis que comptaran amb la presència de l'enginyer Xavier Verdaguer. I ens acompanyarà en Xavier Verdaguer, que és un enginyer informàtic amb un currículum doncs, molt destacat i amb una experiència que jo crec que fa falta escoltar gent doncs, que ens expliquin experiències, perquè realment doncs, el currículum és tan destacat doncs, que realment doncs, crec que serà una lliçó magistral que ens pugui explicar. I també ens acompanyarà la consellera Àngels Chacón, que també doncs, podrà saludar i podrà conèixer doncs, totes les iniciatives dels premis. Durant aquestes setmanes es presentaran els resultats de l'estudi d'hàbits de consum als comerços de la ciutat d'Olot, coincidint precisament amb la Setmana del Comerç. Parlem ara d'un projecte de ciutat. La presentació dels arquitectes finalistes i del procés de cocreació amb la ciutadania ha donat peu aquests dies a conèixer més detalls del projecte de l'espai cràter d'Olot, com per exemple quins es preveuen que siguin els accessos, on es preveu que aparquin els visitants o què es farà a la Torre Castanys del Parc Nou quan el centre dels volcans ja no hi sigui.
El projecte de l'Espai Cràter es desenvolupa acompanyat d'una modificació del Pla d'Ordenació Urbanística i un estudi de mobilitat que en preveuen l'accés i les possibilitats d'aparcament. L'Ajuntament d'Olot s'ha posat d'acord amb la propietat d'una parcel·la al sector del Volcanet que ha de facilitar l'accés al nou equipament. En l'estudi es compta molt amb que es desenvoluparà tot el sector del Serrat i que, per tant, per allà seria l'entrada, per dir-ho així, d'autobusos i de vehicles més pesants que després sortirien per el Morrot i marxarien. El sector del Volcanet es preservarà perquè no hi aparquin els vehicles dels visitants que es redirigiran en l'aparcament del Firalet. Des d'allà se'ls convidarà a arribar a l'Espai Cràter a peu. Intentarem que a la zona d'aquí dalt, l'Espai Cràter, no s'hi pugi en cotxe, no tingui aparcament, sigui una zona especial per veïns o així, per preservar tot l'aparcament pels veïns i que no estigui ocupat doncs, pels visitants. Els visitants voldrien que aparquessin aquí al Firalet i això complementa una mica la idea aquella de dir, escolta, el situem aquí, l'Espai Cràter, perquè està a tocar del centre d'Olot, està a tocar d'un volcà, però està a tocar del centre d'Olot i que la gent vingui, passegi pel Firal, acabi de fer la volta fins a la plaça Major, fins a tot el carrer de Sant Rafel. Una pregunta a respondre és què passarà amb la Torre Castanys quan el nou centre dels volcans s'habiliti a l'Espai Cràter. L'actual equip de govern pensa que s'obre una oportunitat per millorar les oficines del Parc Natural de la Zona Volcànica de la Garrotxa. La idea és aquesta, que a treballar-ho quan veiem que ja va avançant el tema de l'Espai Cràter, és que en aquesta zona doncs, hi hagin unes oficines potents del Parc Natural de la Zona Volcànica de la Garrotxa. L'equip de govern d'Olot creu que unes oficines importants, sumades a punts d'informació, ajudarien a redistribuir els visitants del Parc Natural fins al Parc Nou, per al qual es preveu una ampliació fins a tocar de l'Avinguda Sant Jordi. Anem ara a Sant Joan les Fonts, que ha iniciat els treballs de millora de la connexió entre la plaça Major i l'Ajuntament. L'objectiu és fer que l'espai sigui accessible per tothom i s'aprofitarà per fer-hi altres canvis per dignificar l'entorn, com ara la renovació del brollador. Sant Joan les Fonts ha iniciat aquesta setmana els treballs per millorar l'accés entre l'Ajuntament i la plaça Major del municipi. Es tracta d'una actuació pendent des de fa molts anys que té com a principal objectiu adaptar aquest punt de pas a les persones amb mobilitat reduïda. Estem fent ara doncs, és donar la màxima mobilitat a qualsevol persona que tingui una disminució doncs, perquè pugui passar sense la necessitat de donar la volta per la carretera, cosa que comportava les seves problemes. No? I alhora també aprofitarem doncs, per remodelar una mica el que era el brollador, no? Perquè si baixem la cota vol dir que hem de fer una modificació i és el que ara estem fent. Bàsicament doncs, ens han presentat doncs, els serveis tècnics una proposta que creiem que pot quedar molt bé. Amb l'inici de les obres ha desaparegut temporalment el brollador que hi havia fins ara, que es renovarà respectant el monument que l'acompanyava. Allà l'emblemàtic era una obra que vam fer doncs, alguns artistes locals, que era un homenatge a la indústria i tal, i això es mantindrà, no pot ser d'una altra manera. Vull dir, vam una mica amb la manera de fer que hem tingut l'Ajuntament, sempre tinguent en compte d'allà on venim i el que tenim. No? En aquest cas és fer un brollador, però més del segle actual, no pas del segle passat. No? La brigada municipal assumeix les tasques de l'actuació, que estarà enllestida en les properes setmanes. I a la Vall de Bianya s'està duent a terme des de fa unes setmanes un seguit d'actuacions de millora a la zona de l'Hostal Nou. Es tracta d'una renovació de l'enllumenat públic a la principal via que travessa el poble, a més del reasfaltatge del carrer de Santa Margarida. L'actuació té un cost de 150.000 euros i està previst que a finals de març ja estigui acabada. L'Ajuntament de la Vall de Bianya està duent a terme un seguit d'actuacions de millora al centre del poble. Una de les més importants és el canvi de l'enllumenat públic de la principal via que travessa el municipi, la N260, on s'estan substituint els antics fanals per d'altres de nous que permetran a la Vall de Bianya posar-se al dia en qüestions de normativa. D'altra banda, s'està duent a terme la mateixa actuació al carrer Santa Margarida, a més del reasfaltatge de la via. Segons l'alcalde del municipi, Santi Reixac, aquestes eren unes accions necessàries, tant pel que fa a la millora del dia a dia dels veïns de l'Hostal Nou, com pel fet d'estalviar energèticament, i és que alguns dels fanals feia més de 20 anys que no es canviaven. Així es troben les obres en aquest moment. Bueno, ara estem aquí a la meitat, aquí a Santa Margarida doncs ara ja s'estan canviant les faroles, s'ha de treure les que hi ha velles, i ara doncs és la part que ens queda principal és la part de la Nacional 260, que hi ha el canvi de totes les faroles de tot el que és el nucli urbà. És una cosa necessària, a més, amb l'estalvi que farem energèticament, avui dia doncs, seran molt quilowatts menys, no? Doncs per això sol ha valgut la pena doncs, de tirar aquesta obra endavant.
Una altra de les accions que s'estan realitzant és la millora de la línia telefònica i la fibra òptica, a part del sanejament que havia quedat pendent en aquesta mateixa zona. Les obres tenen un cost de 150.000 euros que van a càrrec a parts iguals del mateix Ajuntament i la Diputació de Girona. Les obres van començar a mitjan de gener i s'espera que estiguin acabades a finals de març. Junts per Catalunya de la Vall d'en Bas, d'altra banda, vol crear un espai de remences per recuperar la memòria històrica del municipi, establir sinergies entre pobles, acondicionar el dispensari i posar lectors de matrícules a les entrades de la Vall d'en Bas. Són les últimes accions que ha presentat la candidatura de Toni Arimany de cara a les eleccions municipals. La candidatura de Junts per Catalunya de la Vall d'en Bas, encapçalada per Toni Arimany, ha presentat quatre noves accions que vol dur a terme el municipi si guanya les eleccions municipals. Una d'elles és buscar un espai de remences on poder recuperar el passat històric de la vall i compartir-lo amb la ciutadania, agafant com a exemple el que s'està fent a Sant Feliu de Pallerols. El tema de l'espai remensa, sí, en Sant Feliu mateix, ells ja tenen molta cosa avançada a nivell de paper, doncs potser nosaltres, doncs, a l'espai de Can Trones, podria buscar, doncs, l'equipament on poder desenvolupar el que ells tenen treballat ja en paper, doncs nosaltres tenir el lloc físic on poguéssim fer les exposicions. El partit també proposa seguir amb les sinergies entre municipis, com la jornada feta fa unes setmanes a l'espai de Can Trono, on es van reunir diversos candidats per compartir experiències i opinions. I també aposten per condicionar el dispensari de Sant Privat d'en Bas i oferir millors serveis. Aquí el que volem fer, doncs, és també, doncs, condicionar tot el món de la medicina, tot el món dels metges, doncs tot això cada vegada necessiten maquinàries més modernes, espais més confortables per poder treballar i que la gent se senti còmoda quan vingui al dispensari d'aquí a Sant Privat. A banda d'això, Junts per la Vall també volen sumar-se al projecte de càmeres de seguretat que s'està impulsant a nivell garrotxí, instal·lant càmeres de lectura de matrícules a la rotonda dels túnels. Ara és moment de fer una petita pausa. A la tornada parlarem de les xifres del comerç a Olot durant l'any 2018, que mostren un augment en l'obertura de nous negocis respecte a anys anteriors. I també parlarem del Festival Sismògraf 2019 per explicar-los que, tot i que es durà a terme del 25 al 29 d'abril, les inscripcions per als tallers participatius de dansa ja estan obertes. Fins aquí un moment. Les xifres del comerç olotí demostren que la mitjana de nous establiments oberts cada any a la ciutat és de 100. El passat 2018 es van tramitar un total de 203 llicències entre noves obertures, ampliacions i traspassos, tot i que també se'n van tancar 28 establiments. L'Ajuntament d'Olot ha facilitat les dades del comerç de l'any 2018 del municipi. Entre nous negocis, ampliacions i traspassos es van tramitar 203 llicències, 105 de les quals corresponen a les obertures de nous establiments, tot i que també es van produir 28 tancaments. Pel que fa a l'oferta comercial, el sector de l'alimentació és el pioner, sobretot en fruiteries, carnisseries i supermercats, seguit per la salut amb un 13%, equipaments de la llar amb un 11% i la resta per sota del 10%, com equipaments per a la persona amb botigues de roba, sabateries i joieries, comerços de bellesa i estètica, administratius, establiments de restauració, centres docents, d'automoció, telefonia o turisme. Alimentació continua sent, doncs, el que sobra més, també tots els serveis de salut, que això tampoc és cap novetat, perquè suposo que també sou conscients, no?, que s'han obert molts fisioterapeutes, centres de salut, i per tant és també una activitat amb moltes obertures. I després, doncs, altres aspectes com equipaments de la llar o equipaments per a la persona, que també, doncs, estan en aquests percentatges entre el 9 i el 10%. El regidor també va exposar que la mitjana d'obertura és d'uns 100 negocis a l'any i la gran majoria ubicats al centre de la ciutat. El perfil dels promotors a Olot és de persones emprenedores en règim autònom que anteriorment ja han treballat en altres sectors i decideixen obrir el seu propi negoci. També destaca l'augment en el nombre de traspassos, que ha evolucionat de 54 a 79 en els darrers dos anys a causa d'empresaris que busquen un relleu per a la seva jubilació. S'ha
Seguim parlant de comerç per obrir l'espai amb identitat de les notícies. El Centre Estètic Resu Herrera d'Olot ofereix tractaments diversos pel benestar del cos i la ment. Fa 6 anys que el centre va obrir les seves portes al carrer dels Dolors número 9 i des de llavors ja s'ha consolidat com un dels establiments d'estètica de referència del municipi. Aquesta setmana a l'Espai amb Identitat descobrim el Centre d'Estètica Resu Herrera, ubicat al primer pis del carrer dels Dolors número 9 d'Olot. A banda dels tractaments convencionals, tant facials com corporals de bellesa, el centre també està especialitzat en el benestar del cos i la ment, oferint teràpies com la Covido, un massatge efecte lifting, i el Reiki, una metodologia de relaxació i connexió entre el cos i la ment. La propietària ja fa 20 anys que es dedica a l'estètica, tot i que el centre va obrir les seves portes ara fa 6 anys i ja compta amb un públic consolidat de totes les edats, tant joves com persones d'edat avançada, que sol·liciten, sobretot, massatges de tipus relaxant. Potser remarcaria més a tipus relaxant, els massatges relaxants, el Reiki, que el Reiki és un sistema de sanació per imposició de mans, és un treball energètic, això també a la gent agrada molt. Tot el que sigui relaxant, la reflexologia podal també agrada molt. Com que els tractaments més demandats són els relaxants, el centre s'ha especialitzat en aquest àmbit oferint tot tipus de variants per afavorir la relaxació dels clients, com banys d'or, antiestrès o massatges amb olis essencials. Tot i que també s'ofereixen tractaments estètics convencionals com depilacions o teràpies per a combatre la cel·lulitis. Va per temporades. A la primavera treballes molt, fas molts massatges reductors, tractaments anticel·lulítics, moltes depilacions. Després ja es van fent potser també més coses relaxants. Va per temporades, no? Depenent una miqueta de lo que la gent demana, inclús del temps, si fa més bon temps o no, pues es demana més un tipus de cosa. L'espai està ambientat per crear una atmosfera relaxant i convidar els clients a endinsar-s'hi des del primer moment que entren dins l'establiment. Què tal el diumenge? Molt bé. Em vaig aixecar. Vaig revisar els meus missatges. Vaig sentir les notícies. Vaig assaltar la nevera i vaig veure el meu programa preferit. I tu? Què tal? Bé. Força bé. Nou SUV Foreco Sport. Ara totalment equipat per només 125 euros al mes. La vida és a fora. I tu? Garatge Central, concessionari oficial Ford, us ofereix els esports. Anem als esports. Raúl Garrido i Kevin Martínez es convertiran diumenge en els entrenadors que més partits han dirigit l'Olot a la segona divisió B. Després de l'enfrontament contra el Badalona, el tècnic valencià ja porta 50 jornades disputades a la categoria i igual a Rodri en aquest àmbit. El seu balanç, però, és força més positiu. Raúl Garrido va arribar com un desconegut per gran part de l'afició quan va ser presentat com a nou tècnic de la Unió Esportiva Olot, després de la destitució de Martín Posse en un equip amenaçat ben d'hora pel descens de categoria. Mig centenar de partits després i acompanyat en tot moment per Kevin Martínez, el tècnic valencià s'ha convertit en un dels entrenadors que més empremta està deixant de la Garrotxa. Garrido es convertirà diumenge en la persona que més jornades ha dirigit l'Olot a la segona divisió B. De moment i després de l'empat a Badalona, iguala a Antonio Rodríguez Rodri en aquest aspecte. Però el valencià ha arribat als 50 partits amb un Olot més estable i més competitiu que el del seu antecessor. Garrido porta en aquests moments 16 victòries, 21 empats i 13 derrotes. Un balanç positiu que ha permès que l'Olot deixi enrere les places perilloses de la categoria, després d'una salvació al curs passat de forma in extremis i impensable en el moment de la seva arribada. Amb la seva renovació pactada fins a l'estiu del 2020, es preveu que el valencià ampliï llargament aquesta xifra. El Club Bàsquet Olot Sènior Femení, d'altra banda, està en un moment dolç del curs. Després d'un inici de temporada nefast, on només van aconseguir una victòria en 13 partits, han canviat l'any millorant la seva competitivitat. Ara mateix, les olotines porten 3 victòries consecutives. La victòria contra el Farners per 79-48 amb un marcador rotund de 31 punts de diferència és la mostra més clara de la millora que ha experimentat el Club Bàsquet Olot Sènior Femení en el retorn a la competició aquest 2019. Si bé les noies dirigides per Albert Ferrés han viscut una primera volta de la segona catalana nefasta amb tan sols 2 victòries en 15 jornades, la història ha canviat radicalment en el segon tram de temporada. De moment sumen 3 jornades seguides guanyant.
De fet, només hem perdut un de la segona volta i el que estem intentant és de guanyar els màxims partits possibles, però sobretot sempre estar bé i estar a punt per guanyar quan ens toqui guanyar. La situació encara no és la desitjable pel bàsquet Olot. Ocupen l'avantpenúltima posició, tot i avançar un lloc a la classificació per primer cop en tot el curs. Però el seu 2019 està sent molt positiu. 4 victòries en 6 partits és un balanç que reflecteix el treball de les jugadores. Intentem ser exigents i sobretot que les jugadores s'ho mereixen. O sigui, les jugadores compleixen, venen a entreno, treballen, molt disciplinades. El proper partit de les Olotines es disputarà el dissabte 9 de març amb la visita del Tona al pavelló del Pla de Llacs. Encara falten unes setmanes pel Festival Sismògraf d'Olot, però ja s'han obert les inscripcions pels tallers del festival, que torna a Olot del 25 al 29 d'abril. Gràcies a l'Ona Expansiva, 3 d'aquestes activitats arribaran a altres municipis, com la Vall de Bianya, la Vall d'en Bas i les Planes d'Hostoles. El Festival Estratègic de Dansa d'Olot, el Sismògraf, tornarà a portar el moviment a la Garrotxa del 25 al 29 d'abril. Al voltant d'aquestes dates, els garrotxins podran gaudir de la vessant més participativa de l'esdeveniment, els tallers de dansa, per als quals ja s'han obert inscripcions. Enguany se'n farà un a Olot de T-Working i Body Dance. I l'hem dividit en 3 per diferents edats diferents. 2 són per joves, un és de 13 a 15 anys, l'altre és a partir de 16 fins a 18 i l'altre és per adults. I aquests tallers els fem a Olot amb la Quim Jordan i amb la Marta Muñoz. Per inscriure's en aquest taller, que s'impartirà a les tardes del 15 al 17 d'abril al Teatre Principal, cal enviar un correu electrònic a educativosescenics@olot.cat. En el marc de la programació del Sismògraf a Olot també es podrà veure el resultat de la Bugada, un taller de creació col·lectiva que es farà a les Planes d'Hostoles i la Vall d'en Bas, dins l'ona expansiva del festival. Totes aquelles dones que vulguin participar-hi han d'adreçar-se a l'Ajuntament dels respectius municipis. És un taller, com he dit, comunitari, doncs, que passa en aquests dos municipis, que a més a cada un d'aquests municipis tindrem la sort de poder veure un espectacle amb cadascuna d'aquestes dones que s'apuntin al taller. I a més, en el marc del Sismògraf, del festival, recollirem totes aquestes dones que han participat en aquests dos tallers i ho podrem veure dintre del Festival Sismògraf. No cal ser d'aquests municipis, es pot apuntar qualsevol dona de qualsevol edat, això sí, majors d'edat, i que sigui de la comarca o de fora. La quarta activitat oberta d'aquesta edició és Brots, un taller sobre moviment i improvisació que té lloc cada dimarts al vespre fins al 25 de juny al Centre Cívic de la Vall de Bianya. Tota la informació sobre les pràctiques artístiques del Sismògraf es pot consultar al web de l'esdeveniment, www.sismògraf.cat. Pel que fa a la situació del temps, aquesta tarda tocarem sostre pel que fa a les temperatures. Ambient molt càlid per ser encara febrer. Demà seguirà la bonança, per bé que amb alguns graus menys que avui. El que no varia és el cel, ras o simplement amb pinzellades de núvols. De seguida els ampliem aquesta informació a l'Espai del Temps. Això serà després de recollir les notícies més destacades al sumari. Del 16 al 29 de març es celebrarà la primera edició de Garrotxa Emprèn, un conjunt de jornades que giraran al voltant de l'emprenedoria i l'empresa amb l'objectiu d'intercanviar coneixements i aprendre noves maneres de fer. La iniciativa agafa el relleu de la Setmana de l'Emprenedoria d'Olot i recupera els premis 100% emprenedors. El 2018 es van obrir una mitjana de 100 comerços a Olot. Segons les dades de l'Ajuntament, en total es van tramitar 203 llicències entre noves obertures, ampliacions i traspassos, tot i que també es van tancar 28 establiments. L'Ajuntament de Sant Joan les Fonts ha iniciat els treballs de millora de la connexió entre la plaça Major i el consistori. L'objectiu és fer que aquest punt sigui accessible per a tothom i s'aprofitarà per renovar el brollador i dignificar l'entorn. Raúl Garrido i Kevin Martínez es convertiran diumenge en els entrenadors que més partits han dirigit Olot en la segona B. Després de l'enfrontament contra el Badalona, el tècnic valencià ja porta 50 jornades disputades a la categoria i iguala a Rodri en aquest àmbit. El seu balanç, però, és força més positiu. Això és tot per avui. Recordin que per estar al dia en tot moment de l'actualitat a la comarca poden consultar el portal garrotxadigital.cat i també a les xarxes socials d'Olot Televisió. Gràcies per seguir-nos i fins la propera edició de les notícies. Acabem recordant-los que avui, com cada dimecres en els seus horaris habituals, podrem veure el programa Pros i Contres. Avui entrevista Òscar Oliver sobre el futur de l'aeroport de Girona. Adéu-siau. Thank you.
Hola, què tal? Molt bon dimecres. Temps molt suau, càlid per les dates i màniga curta al llarg de les properes hores. Fregarem els 25 graus a moltes poblacions garrotxines. El matí sí que fa una mica de fresca i el contrast fa que es formi alguna boirina, sobretot al costat dels rius i dels torrents. Una fotografia que ens envia, per exemple, en Ramon Calvet, des d'Olot, ens testimonia com aquest fluvià té aquesta mena de boirina durant el matí, tot just en el moment que comença a sortir el sol. Al llarg de les properes hores ja diem que molta suavitat i cel serè. I en vista dijous també seguirem amb molt pocs núvols, algun de prim, simplement deixant el sol enterbolit, molt poca cosa, i unes temperatures que seguiran altes, però menys que avui. Per tant, baixen una mica les màximes, sobretot, tot i que encara amb moltíssima suavitat. No estarem parlant de fred, tot el contrari. Màximes encara entre els 17 i els 20 graus, al voltant dels 19 graus, per exemple, a Olot demà, 19 també a Sant Joan les Fonts, 18 a les Planes d'Hostoles, 20 graus esperem a Besalú pel que fa a les màximes. I les mínimes no gaire baixes, encara amb molt marcades inversions tèrmiques. En zones elevades de la comarca, un ambient suau, a les valls una mica més de fred, al voltant dels 2 graus de mínima, per exemple, a Olot, també a la Vall d'en Bas, 4 graus esperem a Montagut, 7 graus de mínima a Santa Pau, també en zones elevades de l'Alta Garrotxa, temperatures molt àmpliament positives. A la resta de la demarcació, un dijous que estarà marcat pel sol, algunes boires al matí enganxades a la Costa Brava, sobretot a tocar del mar, i un temps que, per altra banda, seguirà sent molt suau, malgrat que una mica menys que avui. I els propers dies, de cara a divendres i al cap de setmana, seguirem sense pluges, de fet, de núvols pocs, alguns de prims, de tant en tant, sobretot ja en vista el diumenge, i unes temperatures sense gaire canvis o una altra vegada tirant cap amunt en vista el diumenge. Tornarem a tenir vents de garbí que faran pujar molt les temperatures, força més del que toca per aquestes dates. I si abans parlàvem de les boirines del Fluvià, ara parlem del seu cabal, una fotografia que ens envia d'ahir. En Josep Soldevila, a la Vall d'en Bas, encara aquest Fluvià amb força volum d'aigua. Igualment es nota que fa força setmanes que no plou amb ganes a la nostra comarca.